Bon vespre. L'expresident del govern, Jaume Matas, s'ha acollit avui el dret de no declarar davant el jutge Castro. Matas ha arribat als jutjats de l'Avinguda d'Alemanya de Palma, citat com a imputat en el cas Son Espases. El fiscal Pedro Rack ha negat cap pacte amb l'expresident, però diu que la investigació avança de manera positiva. Qui sí ha declarat davant el jutge ha estat Jesús Peinado. El propietari de Global PM ha reconegut que l'executiu de Matas va arreglar a favor seu el concurs per valorar les ofertes de les constructores per edificar l'hospital. I en un altre cas de presumpta corrupció política, el jutjat d'instrucció número 2 de Palma ja ha acabat la investigació d'una de les peces de l'anomenat cas maquillatge. El jutge Pedro Barceló proposa jutjar 8 persones vinculades a Unió Mallorquina per haver desviat, suposadament, 200.000 euros públics. Entre els imputats hi ha els exalts càrrecs del Consell de Mallorca, Josep Lliteres, Eugènia Canyelles i Coloma Munà. Segons la investigació, es van destinar fons públics a activitats que tenien com a finalitat la captació de vots per a UM en la campanya electoral del 2007. Un incendi agrícola ha afectat avui capvespre una zona de Pinar i Garriga molt pròxima al nucli urbà de Bunyola. El foc s'ha iniciat a prop de la urbanització de Son Serra i ha obligat a desallotjar una trentena d'infants del col·legi per motius de seguretat. El conseller de Turisme, Biel Barceló, ha demanat al govern central que adjudiqui els viatges de l'Imserso el més aviat possible. A Platja de Palma hi ha preocupació perquè el retard afecta uns 30 establiments. A Menorca, els 8 hotels interessats en aquest programa es plantegen tancar si es demora l'arribada d'aquest turisme de temporada baixa, la qual cosa afectaria uns 500 llocs de feina. I la presidenta del govern, Francina Armengol, ha signat avui un protocol contra les prospeccions petrolíferes a Eivissa. Un document que demana al govern central una moratòria per aturar els projectes que s'estan tramitant actualment i una llei per declarar la Mediterrània zona lliure de prospeccions. En Estem d'Esport, bon vespre. Bram dona la principal preocupació del Xavi Ferrer pel partit de diumenge en el camp del Nàstic de Tarragona. Jove atacant mallorquinista arrossega des de fa dies molèsties musculars a una cama i avui ha entrenat al marge del grup. Per part seva, Joan Oriol ha hagut de retirar-se abans de temps. El lateral ha rebut una entrada de Cassim, però en principi només té un cop i no perilla la seva presència contra el Nàstic. I avui, hora baixa, s'anava de les semifinals de la fase autonòmica de la Copa Federació. Victòria del Llocetense davant l'Atlètic Balears i de la penya esportiva Santa Eulària davant el Mercadal. Després veurem tots els gols i estarem en la selecció espanyola de natació, que aquest dia està concentrada a Mallorca en la vista posada en els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro.